I per a conèixer com ho està vivint el sector de l'hostaleria i de la restauració, saludem aquesta hora en directe al xef Albert Guzmán, conegut restaurador de la Ràpita i representant del col·lectiu de cuina. Albert Guzmán, bon dia, benvingut. Molt bon dia, moltes gràcies, Leonor. Quin balanç en fan d'estos tres primers dies del pont de la Puríssima i de la Constitució per al sector de la restauració? Podem dir que ha estat molt condicionat per este confinament de cap de setmana i que també arriba amb molts establiments tancats, no? Exacte, així és. Esperàvem este pont en una miqueta més d'afluència de gent, ja que esperàvem que s'obriguessin més les fronteres, no? Que, com diem aquí pues, nosaltres. Servirà avui que comencem, que deixaran entrar, no? Perimetralment a gent de fora de la població. Se notarà, no? Pensem en que el turisme d'avui i de demà serà molt cremador de gasolina, no? Com serà. Perquè, bueno, degut a aquestes restriccions, que ja s'han anul·lat moltíssimes reserves, també et diré que aquest 30% que tenim d'aforament al restaurant, pues, bueno, si falla alguna reserva, pues, s'omplirà per una altra persona. No? Lo que bueno, pensem i penso que no està sent gens coherent, no? Per part de ningú. Ara dèiem que este pont ha arribat doncs, a molts establiments a les Terres de l'Ebre tancats perquè consideren que amb este confinament municipal els caps de setmana podem dir que no els hi està compte obrir. En aquest cas crec que Albert és un dels pocs restauradors que sí que manté el restaurant obert en aquestes dates. Bé, considero que som molt valents tots, tant si obris com si tanques, perquè la decisió ha de ser d'un, no? Estem acostumats a tindre turisme de fora, tindre segona residència, turisme de cap de setmana. Clar, en aquest moment pues, has de ser valent i dir pues, vaig a tirar endavant i vaig a tirar com sigui, perquè ja que venen turistes de qualsevol manera que siguin, que per almenys tinguin algun lloc on anar a menjar. I també s'ha de ser molt valent de dir no obriré, perquè pues, bueno, les restriccions són moltes, no? Les necessitats de cada restaurador i de cada empresa, cada un sap les seues, i bueno, se necessita bastant import de monetari per fer una inversió per a poder obrir un restaurant des de fa tants de dies tancat. Abans ho comentaves, no, Albert, que des del sector de la restauració insistiu que ho esteu fent bé, que esteu complint totes les mesures de seguretat i que, per tant, tampoc no enteneu, no, les restriccions que s'estan aplicant, primer amb el tancament i ara amb aquesta restricció, sobretot d'aforament, a un 30% a l'interior. Considero que sí, no? Perquè tenim moltes auditories, no? Tens inspecció de treball, tens inspecció de sanitat, tens inspeccions des de fa anys atrás, vull dir, va vindre la policia local a veure si necessitàvem o teníem alguna pregunta, com ho estàvem fent. Considero que a nivell empresarial ho estem fent tots bé. Aquí al Delta, jo els companys que tinc o m'han fet preguntes, jo també els he fet a ells, com ho feu, què feu, per què ho feu així, crec que ho estem fent bé. Qui fa els criteris, no sé a quin tipus de restauració va, no sé a quin tipus de restaurants va o no entenc, lo perquè la restauració ha sigut este toc de queda que ens han ficat, no? Ens han vetat moltíssim. Abans escoltàvem l'alcalde de la Ràpita que deia que tradicionalment este pont de la Constitució i de la Puríssima no era tan bo per a les Terres de l'Ebre, ja que la majoria de visitants triaven destinacions de muntanya. No sé si, tot i que dèiem ara, aquesta primera cap de setmana, podem dir que no ha estat favorable a les Terres de l'Ebre, però sí que si en mirem en antecedents d'anys anteriors, podem dir que és molt millor el pont, per exemple, del Pilar, no?, que el de la Puríssima. És a dir, que sí que és cert que este pont és més fluix per aquí a les Terres de l'Ebre, ja que molts dels visitants prefereixen destinacions de muntanya. Sí, així és. Bueno, però també ens trobem en que el Delta és molt cíclic. No? Ja saps que tens 6 mesos de molta afluència de turisme i tens 6 mesos de no tanta afluència de turisme. Aquesta vegada teníem l'esperança, no?, d'encoratjar-nos a dir, ostres, la capacitat del 30% que tenim al restaurant, almenys, o 50% que esperàvem avui, a partir d'avui, i en 15 dies en abans, consideràvem que també seria un bon estar, no?, per a la nostra economia
empresarial de la restauració i de l'hoteleria aquí al Delta de l'Ebre. En tot cas, com una última pregunta, ens deies en començar, no?, que aquests dos, tres primers dies del pont han estat més fluixos a causa del confinament municipal. En tot cas, sí que espereu, no?, que a partir d'avui i demà sigui molt millor per al sector, sobretot de la restauració, ja que ja no hi ha limitació de moviment més enllà d'este confinament perimetral de Catalunya. Però és a dir, que dins de Catalunya sí que hi ha llibertat de moviment. Ens estàvem trobant les setmanes anteriors en què de dilluns a dijous estàvem treballant superbé, estàvem treballant molt bé. Clar, després ens trobem en divendres i ja fluixava la cosa, no? Dissabte era molt fluix i diumenge podríem inclús canviar el dia de festa de la setmana, no? A partir d'avui ja tenim el restaurant en complet, demà tenim el restaurant en complet, dimecres també tenim reserves, dijous ens encoratja en este cap de setmana proper, què serà, no? Doncs moltíssimes gràcies a Albert Guzmán, restaurador de La Ràpita i també representant del col·lectiu de cuina, per haver estat avui al nostre programa. Gràcies i fins a la pròxima. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Salut i bon dia a tots.